Vora el barranc dels Algadins, de Teodor Llorente, gravat per LibriVox.com per Maite Linares. Vora el barranc dels Algadins hi ha uns tarongers de tan dolç flaire que per omplir d'aroma l'aire no té el món millors jardins. Allí hi ha un mas, i el mas té dins volguts records de ma infantesa. Per ells jo tinc l'ànima presa, vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins s'alcen al cel quatre palmeres. El vent, batent a les lleugeres, mou son plomall i els seus troncs fins. En ells, milers de teuladins fan un soroll que el cor encisa. Qui ho hi pogués s'aixiscladissa vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins, l'aigua corrent los coms anega. En sos espills, lo sol llampega i trau l'arròs verdosos brins. Sona el tic-tac en los molins i en caure el sol, caçadors destres, ajoca a banda ànecs silvestres vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins mourà demà les palmes l'aire, li donaran los horts on flaire i sa cantúria els teuladins. El mas demà guardarà dins dolços records i imatges velles, jo no podré jugar ja d'elles vora el barranc dels Algadins. Fi de Vora el barranc dels Algadins. Aquesta gravació és del domini públic.